Les consonants B, D, G al final de paraula pateixen un procés d'ensordiment, és a dir, bodega passa a ser petaca, herald, verd, sang, amarg. La B passa a P, la D passa a T i la G de gat passa a K. Ara bé, si enllacem el final d'una d'aquestes paraules que acaba en oclusiva amb una altra que comença per una consonant sonora, la primera paraula recupera la sonoritat de la consonant final. Per exemple, grup de música, calb despiadat, verd groguenc, sang blava. Però si la paraula següent comença per una vocal o una consonant sorda, la consonant final de la primera paraula continua sorda, com en amarg intens. Els compostos que designen punts cardinals o procedència geogràfica també mantenen la consonant sorda. Nord-est, sud-americà. Els sons finals fricatius i africats sords es fan sonors quan la paraula següent comença per una vocal o per una consonant sonora. Els exemples que proposa la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació són fotògraf alemany, les ganes, peix adobat, desig incomplit. Quant a les consonants finals amb una pronunciació peculiar, es troben aquells cognoms tradicionals valencians acabats en ch. En estos casos, es pronunciarà amb el so de K. N'hi ha un fum: pitarc, marc, buc, bosc, lluc, gallac. Ara bé, n'hi ha excepcions. El borg, d'origen àrab, es pronunciarà alborg i no alborg.